Què passarà amb Vasilis Spanoulis? Deixa el Mónaco, pròxim entrenador d'Olympiacos o Panathinaikos? Andreas Ops s'acaba el culebrón, renova amb Bayern, se'n va a Dubai, Baskonia, ja té el pivot que buscava Pierre Odiola, renovarà amb el Baxi Manresa. Totes aquestes qüestions i totes aquestes informacions i actualitats i moltes més ara aquí en un nou vídeo de Mercato. Comencem. Què tal, com esteu? Benvinguts de nou, amics i amigues, amic i Marim Bàsquet, el vostre canal de basquetbol d'ACB i Eurolliga en català. Avui un vídeo més de Mercato, us porto unes quantes notícies, així un vídeo picadet, fresquet, ràpid, del que ens agraden a tots. Parlem d'Omer Yurtseven, l'ex pivot de Panathinaikos, el turc, que va jugar a l'NBA, va tornar amb el Panathinaikos, va tenir alguns bons partits però irregularitat en molts sentits, marxa a Panathinaikos i ha acceptat una oferta d'un equip de la G-League, el Rio Grande Valley Vipers, un nom força llarg i bueno, molta sort a l'amic Omer. Anem a l'ACB, a l'Unicaja. Tyson Pérez, compte baixa important, farà tractament conservador i durarà unes 4 setmanetes per recuperar-se de la lesió que té al tendó d'Aquil·les del peu dret. Baixa important per l'Unicaja, que no ha acabat de tenir molt bona regularitat en aquesta posició del 4-3-5 baix en aquesta temporada. Anem amb un entrenador que a mi m'encanta, és dels meus preferits en molts sentits, i quan va jugar amb els Žalgiris la temporada passada a la roda de premsa després del partit allà al Palau Blaugrana, vam tenir una interacció molt xula, vam mencionar unes pizzas, així que, bueno, quan me'l trobi ja li diré. Andrea Trinchieri, nou entrenador del PAOK, P-A-O-K, busqueu el club i us posaré l'escut, PAOK Bàsquet Club fins al 2029, però no començarà fins que acabi aquesta temporada. Quan acabi aquesta temporada, Andrea Trinchieri ja assumirà funcions. Si ha fitxat per aquest club, jo que porto anys fixant-me en ell, és perquè veu un projecte sòlid, i Matteo Andreani, amic del canal, periodista insider italià, va informar que el projecte del PAOK Bàsquet Club fa pinta de ser important pels pròxims anys, sobretot la pròxima temporada, ja començarà molt forts. I que van forts, exactament, que per jugar a l'Eurocup la pròxima temporada. Gran Canària, canviem de club, tornem a la sèrie Gran Canària, és de fa uns dies, fitxatge de Metu, Chimesi Metu, ex del Barça, a veure què tal, però si funciona bé li podria solucionar molts problemes en la posició del 4-5 al Gran Canària. Anem a Itàlia, perquè el Milà, ja sabeu que està Pepe Poeta d'entrenador, va passar d'ajudant a l'entrenador principal quan Neto Messina va deixar de ser entrenador, ara està, no sé si és el manager o alguna cosa així. Milà vol recuperar Nicolo Meli, per tema d'italià, culpa tot això, perquè és un jugador. Andreas Ops, hi havia molts rumors de si anava a Dubai, si anava a algun club molt potent de l'Eurolliga, al final renova amb el Bayern fins 2029, es queda a casa, entenc que per una morterada de diners ben bonica. Baskonia, que ha tingut molts problemes amb el 5 aquesta temporada, quasi que et diria que des que va marxar Poirier, amb algunes excepcions. Baskonia ha fitxat a Jesse Edwards, és a dir, que jo no el coneixia, no sabia qui era, del Melbourne United, Austràlia, amb el que ha promitjat 13,5 punts, 8,5 rebots i 1,1 taps en 22 minuts per partit. És un jugador, pel que he vist i he escoltat i llegit, molt atlètic, que juga molt amunt de la cistella, del cèrcol, és un gran finalitzador, protegeix bé la cistella, l'aro, la zona, és un bon taponador i és bàsicament un finalitzador, no una bèstia. Spanoulis, Vasilis Spanoulis, la llegenda, un dels meus jugadors preferits de tota la vida, ha dimitit com a entrenador del Mónaco. Ja sabeu que el Mónaco, faré un vídeo aquí poc una mica relacionat amb això i què pot passar amb els seus jugadors. El Mónaco, que en els últims, diria, 3, 4, 5 anys ha estat un dels projectes més interessants i més exitosos de l'Eurolliga, que no l'ha pogut acabar guanyant. Doncs té tots aquests problemes de diners, per tema de sancions a l'amo del club i, bueno, coses una mica lletxotes. Ha dimitit Vasilis Spanoulis com a entrenador del Mónaco i, bueno, sempre es parla, no?, de que havia de tornar a l'Olympiacos. Barzoka sembla que ja està en l'última temporada, no sé que guanyin l'Eurolliga d'una locura, però jo crec que inclús que la guanyin, Barzoka no continuarà.
i seria un molt bon final per Georgios Bartzokas, que és un gran entrenador. I podria començar l'etapa de Vasilis Spanoulis com a entrenador de l'Olympiakos, però jo poso una mica de salsa aquí. Ataman, si no va bé aquesta temporada i no guanyen l'Eurolliga, potser ho deixa, o el fan fora, una de dos. O potser continua, no ho sé, però veient com és Ataman i veient com és el jefe de l'amo de Panathinaikos, qualsevol cosa pot passar. Llavors, si no continua, ens posem el cas hipotètic, si no continua Ataman, i Panathinaikos va com a Lukova per Vasilis Spanoulis, creieu que pot passar? Jo crec que no, però seria una locura. Vinga, avancem. Anem a Girona, perquè el bàsquet Girona té un problema. L'ha tingut tota aquesta temporada, ho ha solucionat força bé, però té un problema. Maxi Fieledup es farà una artroscòpia al turmell dret i el temps de tornada és indeterminat, el típic de l'evolució, determinada quan torna, tota aquesta tonteria per no dir-nos exactament terminis. Vale. Que aquí ho veia. Per què problema? Maxi Fieledup, tot i que també, a part de fora pista, com ha dit el bon amic del canal Jan Torrent, aporta molt. Si no m'equivoco és un dels capis, corregeu-me en els comentaris. A pista s'entén molt bé, Moncho va perfecte pel seu estil, aporta una intensitat i un coratge diferent, que no té cap jugador ara mateix, perquè el de Sergi Martínez, Pep Busquets és diferent, el d'Otis Livingston i Needham és diferent. Aporta una verticalitat, no sé, aporta coses molt, molt diferents i, a veure, espero que no tardi en tornar, però unes setmanes segur que sí. Anem al Barça, perquè el Barça sembla, segons Sotiris Betakis, periodista de SDNA, un mitjà grec, sembla que és el favorit per fitxar Moses Bright, el pivot sensació d'aquesta temporada de l'Eurolliga, ex d'Olympiakos, ara el Žalgiris de Kaunas, que ho està fent espectacularment i a mi m'encanta. Seria el perfil perfecte perquè el fitxés al Barça, la veritat, físic, pot posar la pilota a terra, no tem el tir de 4 metres, és un finalitzador espectacular, té algun recurs per finalitzar en carrera, en contacte també per esquivar, per finalitzar des del pal baix o prop de l'aro. No és supertècnic, però es mou bé, és molt hàbil, molt àgil, defensivament és espectacular, pot defensar des de 5 fins a bases, és boníssim. Pel Barça aquest perfil seria espectacular. I continuem amb el Barça, perquè Tomas Satoransky ha dit que ara per ara ningú del Barça s'ha posat en contacte amb ell i ha dit que haurà de valorar les opcions que m'arribin, però ara per ara no hi ha res. Què faríeu vosaltres? Renovaríeu a Satoransky, un home que ha estat molt criticat, també molt avalat. Jo no m'he atrevit a criticar-lo, diguem-ne, o sigui, a tenir una visió general negativa sobre ell, perquè em sembla un molt bon jugador i un jugador que ha estat fonamental per Barça tots aquests anys. Una mica més de penúria. Me'l renovaria o no? Deixeu un comentari. I l'última, Baxi Manresa. Aquí tinc la bandera de la marea vermella, dels macos i maques de la zona d'afició, d'animació, de la gran animació del Manresa. Baxi Manresa, segons Òscar Herreros, ja sabeu que Òscar no falla, dona bona info, té a prop la renovació per 2 temporades de Pierre Oriola, que està, bueno, no vull ser barroer ni gruller, però vaja, ho està fent espectacular. Promitja 9,1 punts, 5,6 rebots, 1,8 assistències, 13,3 de valoració i està sent, juntament amb Bassas, els dos homes que han donat guspira, han donat alè, han donat oxigen. Aquesta segona final de primera meitat de temporada, inici de segona meitat de temporada a l'ACB del Baxi Manresa. Deixeu-me en comentaris què creieu de totes aquestes informacions, si m'he deixat alguna i les comentem per la secció de la caixa de comentaris, subscriviu-vos, ja ho sabeu, tota aquesta pesca i seguir-me. Moltes gràcies a totes les xarxes socials i ens veiem en el següent vídeo. Adéu!